Bé, aquest és un punt que, com deien, és veritat, és derivat d'una sentència, és tècnico-jurídic, però per nosaltres també té un punt bastant de sentit comú, que ve a reblar doncs, bastant les crítiques al Cartipàs i a la doble estructura gerencial i política que portem tot el mandat explicant, i etcètera, etcètera, la despesa, els sous, l'estructura, les feines... Bueno, totes aquestes qüestions que nosaltres hem anat criticant cada vegada que s'anava engruixint el Cartipàs i des d'un bon inici quan es va plantejar. La lògica, quan parlem de sentit comú, de que qui tingui capacitat de comandament sigui una persona que ha obtingut aquesta plaça per mèrits propis, és molt de sentit comú. Primer perquè o sigui, destrueix una mica les possibles o dinàmiques clientelars que hi pugui haver. Això és molt important. Que una persona que ha estat posada a dit a l'administració per la seva afinitat política o pel seu coneixement en un, diguéssim, en un camp específic, però sobretot per la combinació de les dues coses, doni ordres directes i tingui capacitat d'avaluar el personal, ens sembla que té diguéssim, ascendències perverses, no? Per una banda, duplica aquesta estructura tècnica, pensem que aquesta feina doncs, efectivament s'hauria de fer des de treballadors que coneixen l'estructura, coneixen el camp, però més des de fa anys, que han tingut mèrits i que per tant han pogut, diguéssim, anar adquirint responsabilitats al llarg de la seva carrera laboral, però és que a més trenca d'alguna forma, diguéssim, la cohesió, pensem que pot tenir potencial de trencar la cohesió laboral, no? Perquè pensem que l'administració ha de ser lleial a ella mateixa per sobre de tot el demés. Què volem dir amb això? Doncs que per sobre fins i tot dels propis partits i de les pròpies polítiques, diguéssim, circumstancials que hi hagin en aquest moment. Per què? Perquè els treballadors públics són gairebé l'única i la millor garantia que l'administració perquè no vagi com una baldufa i faci doncs, efectivament s'acompleixin els compromisos adquirits més enllà dels acords programàtics. Evidentment estan per implementar les polítiques i les directrius generals, però ningú millor que els propis treballadors públics són els que coneixen l'administració i els que coneixen els àmbits en els que treballen. Per tant, ens sembla que aquesta sentència, com deia el Ramon, diguéssim, no ve a dir que s'ha de canviar la contractació, ve a dir que els assessors polítics no poden donar ordres a la resta de treballadors públics. I per tant, això a nosaltres ens sembla que té tota la lògica, que han de ser els propis treballadors públics qui tinguin aquesta competència de comandament. És per aquest motiu, per d'altres que s'han anat esgrimint en relació que nosaltres no assumim aquesta responsabilitat, ens sembla lleig que no se'ns informés, ens sembla bastant lleig. Quan vostès ja sabien, ja estava obert el procediment, que estaven en fals, segueixen amb un procediment, amb un tribunal, amb polítics a dins, i no ens en informen, quan nosaltres ens haguéssim pogut corresponsabilitzar, ens sembla una mala jugada d'intentar, diguéssim, per molta raó que pensin que tinguin i per molt que els serveis jurídics diguéssim, els donin la raó, ens ho haguéssim pogut explicar i ens haguéssim corresponsabilitzat. En tot cas, no ens corresponsabilitzem perquè no és una decisió nostra, perquè no estem d'acord amb aquest tipus de duplicitat d'estructures gerencials, perquè ens sembla bé el que ens diu aquesta sentència i, per tant, votarem en contra fent ús doncs, del nostre dret a oposició a mostrar el nostre rebuig a la política fins ara duta.